Benvinguts a Adolescents.cat, l'únic programa que els pares miren d'amagat. Esther Arroyo, com estàs? Molt bé. Ai, m'agrada l'arracada aquesta, així com de... Ah, sí, me les han regalat. És d'or? A mi també m'agrada. No ho sé. Això no us ho hauríeu de preguntar. Mònica, com estàs? Molt bé, molt bé. Són de plata, les teves arracades? Sí, sí, sí. I és com un trèvol, eh? Sí. Molt bé. Va, comencem amb una notícia que ens agradaria no haver d'explicar, però que l'hem d'explicar. Ha mort, finalment, la Jessica Whelan, la que va ser el símbol de la lluita contra el càncer infantil. Doncs sí, fa uns dies ho va publicar el seu pare a Facebook i Jessica Whelan es va fer famosa gràcies al seu pare, que és fotògraf professional, i va fer una fotografia molt dura d'un dels moments on els metges van comunicar-los que el tractament havia fallat, i és que li van diagnosticar un neuroblastoma, que és un tipus de càncer molt virulent. Amb aquesta fotografia, el pare volia conscienciar a la gent sobre la dificultat que tenen els pares al no poder consolar la seva filla, i també erradicar aquesta malaltia impulsant mètodes perquè es pugui investigar i erradicar finalment. I bé, doncs ha mort. És una notícia terrible. Ha de ser molt dur, com a pare, veure aquestes fotografies. I parlant de pares i malalties, també ha de ser molt dur saber que tens una malaltia terminal i decidir avançar el Nadal per passar-lo amb els teus fills, Esther. Molt fort. Sí, doncs aquesta història és el cas d'un pare, que es diu en Jane Clark, que té 41 anys i resulta que li han detectat un càncer molt greu terminal de pàncreas. No es pot operar ni res. El cas és que abans d'això ell havia intentat tenir fills, la seva dona finalment es va quedar embarassada, per fi anava a tenir un fill i dos mesos abans li van dir que tenia aquest càncer terminal. Ara té el nadó de 10 mesos i cada instant amb ell és com l'últim moment. Per això ha volgut avançar el Nadal, perquè no sap si arribarà el dia del Pare Noel, no sap si arribarà, i ha convidat el Pare Noel a que conegui el nen, s'han fet fotos, fins i tot han recreat una nevada artificial, però molt maca, i doncs això, espera que un dia el seu fill, en Max, doncs pugui veure aquestes imatges i pugui tenir un record bonic del seu pare. I ell mateix ha dit, em vull assegurar que en Max rep les cartes meves del seu aniversari i que per les festes de Nadal tingui uns regals fins als 18 anys. També li ha preparat cosetes per ocasions especials. És clar que voldria ser-hi a la vida real, però he acceptat que no hi seré. Fins i tot he preparat el meu propi enterrament. Molt dur, eh? És molt dur. És que és com molt emotiu, perquè el nen, quan sigui gran, anirà veient les coses que li havia deixat el pare preparades. Cada any. I tot plegat. Parlem d'una cosa ara molt indignant, que hem parlat més d'una vegada aquí a Adolescents.cat. Parlem del bullying i concretament d'una noia que per culpa de les seves celles els seus companys de classe se'n reien d'ella. Doncs sí, parlem de Natàlia Castellar, que és una porto-riquenya que té ara 23 anys, que va patir bullying durant l'institut perquè tenia les celles molt grans. Ella ha declarat... Però una cosa, Mònica, això no és raro, no? Vull dir... Si està de moda, no?, tenir les celles. Ara està mai en les celles de la gent. Ara està de moda, però es veu que abans, doncs com no era la moda i de la moda era anar depilada, doncs tots els seus companys es reien d'ella. Ella ha declarat el següent. Quan era més jove, tots em miraven. Es reien molt de mi i feien bromes sobre les meves celles, així que volia afaitar-me-les. Però, amb el temps, va decidir acceptar-se com era ella mateixa i estimar-se. I ho va fer a través d'Instagram, compartint sempre fotografies, ensenyant molt bé les seves celles. Va ser gràcies a aquesta acció que l'agència de models Next la va contractar per fer campanyes. Ara, actualment, ha dit que ara ja no m'importa el que diguin els altres, m'encanten les meves celles i són el meu distintiu personal. Desitjaria haver-les estimat així abans. De moment, la seva carrera com a model va molt bé perquè ja ha desfilat per marques com Nars o Mansur Gabriel. Estem molt contents que hagi acceptat i tota la gent s'ha d'acceptar com és. Clar que sí, i els que se'n reien, un bon zasca a tota la boca. Acabem parlant d'una il·lusió òptica, una cosa divertida, perquè estem portant una ratxa de notícies una mica negatives, que ha enganyat a moltíssima gent, Esther. A tu també, o no? A mi també m'havia enganyat. A vosaltres m'ha enganyat? Sí, totalment. A mi m'ha costat molt veure que no era el que semblava. Jo m'hi he estat estona, eh? Sí, tela. Doncs es tracta d'una fotografia que ha donat la volta al món i l'ha publicat un noi xinès. Resulta que si tu mires la foto, el que a primera vista veus són les cames d'una noia sota una taula. Però no és cert, o sigui... És una il·lusió òptica. Resulta que aquest noi va contractar una noia interiorista perquè li decorés la seva habitació i uns dies després la noia li va enviar un correu electrònic amb una fotografia, aquesta foto. Que és aquesta? Sí.
Clar, el noi va flipar perquè deia, què fa aquesta enviant-me una foto de la seva cama sota la taula? Vol alguna cosa? I no, no, resulta que és que li va enviar la foto del revés. Si mireu la imatge del revés, si gireu la pantalla o el cap, veureu que es tracta d'una habitació, l'habitació d'ell. Ja, tio, mira que a mi ja m'agradava la imatge. La imatge primera. Clar, Roger. Sí, en fi, avui heu de saber... Que... Hosti, sembla que estigui a l'habitació de casa meva, eh? No? No, però ara veureu per què m'estic ficant així una mica com. Per mostrar d'allò. Perquè avui no estem sols al plató, ens acompanya la Judit Puigdomènech. Hola, Judit. Hola. Tenim el micro pujat de la Judit i tot, és que a vegades... Estàs amb tot, eh? No, però una veu, com la que té la Judit, ara l'ha sentit. S'ha de micro. L'hem de sentir, i molt bé. Judit, com estàs? Molt bé. Ets de Gurb. Sí, sóc de Gurb. No, perquè jo també sóc de Gurb i sí, potser... És... El carrer Ginebrà, per allà a prop de la plaça de l'Amistat. Ah, va bé. Doncs per allà. Bueno, no sóc ben bé de Gurb, Serra Bonica. Tu saps on és, que és una urbanització d'allà. Allà tinc una tieta dels meus, de la meva mare. Ah, molt bé, molt bé. Per cert, parlant de família, com ho portes això de que el pare des de sempre hagi estat músic? Això t'ha influït, també? Suposo que en certa manera sí. Vull dir, el meu pare ha estat sempre músic, és guitarrista, compositor, cantant, també. De fet, és el que m'ha produït el disc. I com que era músic, ja des de petita jo a casa ja vivia la música molt de prop. Uh-huh. Ma mare també és terapeuta gestàltica, vull dir que treballa molt amb les emocions, amb l'expressió, no? Amb el cos, amb la veu. I això, vull dir que se m'ha donat la via oberta com per experimentar amb tots aquests aspectes. El nom artístic no és Judit, Eiju. Sí. Això és cosa també dels teus pares que de petita et deien Ju per casa? Va ser a l'escola o has triat ara més tard? Això ha estat més endavant. Sí que és cert que hi havia gent que em deia Ju. Uh-huh. Era més curt, més directe el nom i suposo que es va quedar una mica el nom de Ju. I em va semblar un bon nom, molt directe, per començar un projecte. Uh-huh. I de ben petita vas començar l'escola de música, crec que tenies 6 anys, més o menys. A veure, vaig comparant a mi perquè, mira, som de grup dels dos, jo també vaig anar a l'escola de música. Sí, sí, l'Esperi i jo ens miràvem de si sí, el carrer que... aquell, de... Sí. Sí. Doncs a l'escola de música, i et va agradar anar a música als 6 anys, perquè a vegades hi ha molts pares que apunten els nens sí. a música, de que toqui el piano i tot això, sí. i jo vaig plegar perquè no en sabia gaire i em vaig cansar. A tu t'agradava ja anar a música als 6 anys o va ser una mica el papa que va dir, a veure, soc músic, és a música? Sí, a mi em va semblar una bona idea des del principi. Recordo que era el moment aquest, no?, que plantejaven vols estudiar música a l'Escola de Música del Conservatori de Vic uh-huh. o vols estudiar música a l'escola, no?, allà a primària, on es feia també música, no? I en aquell moment em va semblar bé anar a l'Escola de Música de Vic perquè allà podia fer piano i era un instrument que el tenia molt com idealitzat, no? De fet, m'hagués agradat molt fer arpa, però no n'hi havia. Però sí, sí, em feia il·lusió anar allà, estudiar música i començar a tocar el piano una miqueta. Clar, allà t'ensenyen, suposo, molt tema de música clàssica, no? Suposo sí. que tens una educació així molt clàssica. Llavors, això t'influeix en la teva música d'ara? T'ha anat bé saber tot això o no? Jo crec que sí, que en el fons ha ajudat, no?, el recorregut que he anat fent. És cert que al final m'he enfocat més cap a una música més moderna, més R&B, més pop, més reggae. Però és cert que ajuda, i que ajuda molt la musicalitat, no? Tenir una base clàssica jo crec que també t'ajuda, no?, després a l'hora de formar-te en altres tipus de música, en altres estils. Uh-huh. Jo crec que tot suma. Parles del pop i del reggae i això, quines influències tens allò d'artistes que dius, hosti, l'he escoltat molt, crec que vulguis o no, tinc una influència d'aquest? Mm. Per exemple, últimament m'agrada molt la Rihanna, el disc que ha tret ara. És molt curiós, és molt estrany, però sona molt bé. O sigui, a nivell de producció, per mi és brutal. També m'agrada molt la Selassu, que s'enfoca més cap al funky, més cap al soul. Té molta força també la seva veu, molta contundència. I també m'agrada molt el reggae, Dubbing Corporation, per exemple, que també... Té bases com molt electròniques i també Regina Spektor, que és més, potser més intimista i tal. Vull dir que, bueno, he anat agafant de diversos estils una mica i
I això és una mica el que es troba en aquest disc del Món es mou, aquest primer disc que he tret. Clar, primer disc que l'has editat tu, és a dir, no tens cap discogràfica al darrere, ara has començat a fer entrevistes i això, no t'estan sortint nòvios discogràficament parlant? De moment no, de moment no, ja veurem, però de moment és molt recent tot plegat, així que ja veurem. Jo de moment he decidit treure pel meu cantó i a veure com s'enfoca tot plegat i com es va col·locant tot. L'Adam està fent així el temps, però és que hi ha una pregunta que jo vull fer. És a dir, tens un disc sense discogràfica i això, posant pel cas que et ve una multinacional i això, llavors t'exigeix un disc cada any, no sé quantos, ets d'aquells artistes que prefereixes anar a la teva, fer el que et ve de gust, que no pas estar marcada? És a dir, quan entres en el circuit comercial, diguéssim, que t'exigeixen unes coses, ho has pensat mai, això? Sí, en aquest sentit penso que el fet de que t'exigeixin un disc per any i tal, penso que això podríem arribar a parlar, no? El que sí que no aniria amb mi, tal com sóc jo, és que et marquin ben bé un estil de ser, no? També, en el fons, perquè hi ha artistes que ho estan petant mundialment, no? I que pel fet de petar-ho, doncs, han d'anar d'aquesta manera, vestits d'aquesta manera, o donant aquesta imatge. I llavors, allunyar-te del que tu ets com a persona, penso que això és no va amb mi. Per tant, es podria parlar, però en altres sentits no, per exemple, en aquest no. Estàs notant aquests dies que t'entrevista bastanta gent com un punt d'inflexió a la teva carrera, no? Perquè a vegades surts als mitjans, la gent ho veu, els altres mitjans et comencen a trucar. A què creus que es deu aquest punt de... Ostres, no sé, jo de moment estic contenta amb la rebuda que estic tenint a nivell de comunicació, de ràdios, teles, perquè, bueno, ja sabeu que vaig anar a RAC1, sí. I arreu d'això ara estic aquí, sí. Vull dir que... de moment, molt bé, perquè està tenint una bona rebuda i la gent em convida, no?, a casa seva, a parlar una mica d'aquest disc i molt contenta de ser aquí avui amb tots vosaltres. Vull dir que, de moment, va caminant endavant. Estem veient el videoclip. Què tal l'experiència de gravar un videoclip així? Et va agradar? No? És teva la idea del videoclip, per exemple? Sí, vaig pensar que era, bueno, una bona opció per donar a conèixer el meu treball, no?, per primera vegada. Hola. Uau, m'afegeixo, eh? Que no... Bona, Judit, perquè... A veure, Enric, no sé si és moment d'entrar així. Sí, bueno, ens coneix... Hi ha confiança. Ja hi ha confiança, sí. L'he vista des d'allà i penso, per un dia que ve, saps?, doncs aprofito, perquè si no marxarà, jo què faig allà? Una mica, la veig una mica tirada cap aquí. Tens prou espai? Potser em coneix massa. Vale, que s'aparti. Bueno, no, és que us volia posar a prova, perquè he vist que sabeu molt de la Judit, de la Ju. Sí. I ja saps que a mi m'agrada molt la gent sincera, directa, com la seva música, però també m'agrada molt posar a prova els adolescents, sí. I així us hi posaré vosaltres. Ai, i els adolescents. Ja estic nerviosa, jo. Judit, vigila. Tu, Judit, també jugaràs, aquesta secció... No estàs obligada a contestar, no, si no, no vols, em ve de gust. Només hi ha una persona que no juga, i aquesta persona és l'Esther. Ah. Perquè si comença a dir coses de la persona que us presentaré, no acabarem mai. Ens deixa caos, no? Exacte. Sap massa, no? Vale, sí. Doncs. Aquesta setmana no ho hem preguntat als adolescents que saben d'un polític, perquè ja feia moltes setmanes que estàvem amb aquest tema, i hem sortit a preguntar què saben els joves d'Emma Watson. Però abans m'agradaria que em diguéssiu alguna cosa, vosaltres, a veure. Sí. Comença tu, va, estrena't, Roger. Va ser l'Hermione de Harry Potter. Molt bé, molt bé. Ja està, ja he dit tot. És reconeguda pels seus discursos feministes. M'ha sorprès. Ai, gràcies. És rossa. Mònica m'ha sorprès. D'on és? D'on és l'Hermione? Ho sabem, d'on és? De Calle Atenes? No sé. O de Gurb, no? Ah, com tu i la Judit. Jo he vist el treball de comprar el pa, La Judit podria haver fet d'Hermione. Perquè... Gràcies, perquè sí. Tan fan d'aquest personatge. Sí? Perfectament. Sí. Bueno, veig que tampoc sou uns experts. No. I com que l'Esther no pot parlar, millor els hi preguntem als adolescents a veure què ens han dit de l'Hermione, de l'Emma Watson. Emma Watson és una actriu... Hi! Jove. Molt guapo. I rossa, no? Veure, no, rossa tenir, no, ara s'ha tenyit. La peli de l'Arca de Noé. Hashtag Noah. És una actriu. És de Gran Bretanya. No ho sé. No sé. No sé. I've been stunned by the amount of men in my life that have contacted me since my speech to tell me to keep going. And that they want to make sure their daughters will still be alive to see a world where women have parity economically and politically. Fa alguna cosa bueno, a favor de la dona i és molt feminista i molt aquestes coses.
Estem a públic! Vale, no cridis. Enric, tu saps qui és el director del programa aquí o no? Sí, clar. Tu, no? Vale, doncs agafes i te'n vas. Per què? Perquè no s'entra així. Però a veure... Interrompent. Roger ha entrat gràcies, aquí perquè hi havia la Judit. Gràcies, perquè... Enric. Gràcies per haver vingut. Adéu. Gràcies. Què fas? Home, no s'entra així. No pot fer-ho? Què passa? Que el que t'agrada és la Judit, no? Ja t'he vist fent les preguntes molt contentet. A veure... M'és igual que estigui aquí. Si et poses vermell no és el meu problema. No m'estic posant vermell. Tu creus que has de tractar així l'Enric? A veure... Sigues una mica més professional, que se t'ha pujat tot el cap, eh? El meu micro, què? A mi no se m'ha pujat res al cap. No, però, no se t'ha pujat, què va? Perdona, em pots fer una mica d'aigua? No, te la portes bé a casa. A veure, noi, donem-li aigua, no? Porta-li tu. 3, 2, 1... Moment històric del programa, perquè serà la primera vegada que tindrem dues Judits al plató. Que en té la seva, no? No en teníeu prou amb una Judit, que hem hagut de convidar-ne una altra. Ai, pobra! Però què t'ha passat? Sí. On has ficat la mà? Sí. Diguem que és una capsulitis, vale? Ostres. Però que la gent és molt bèstia, vull dir, no cal, no calia, tot això no calia. Però, bueno. Però on l'has posat, diguéssim? Què ha passat? No cal, Roger. Ah, vale, no. No cal, no és necessari que ho sàpigues. Ui. Perfecte. En fi, avui es porta un jove i mai, vale? Vull dir, veig que tens tassa, que ella ja té tassa, hola, quatre tasses. Vale, agafem la tassa tots. No, jo t'ho dic perquè jo no n'he tingut mai. L'estan fent. Us veig molt rebotats tots avui. A veure, vale, som-hi. Aquesta segur que veureu tots, vale? Perquè és jo mai he copiat, s'entén en un examen, un exercici o el que sigui, has de veure, eh? Ah, sí. He copiat sense demanar permís. Ah, jo no veig. D'un company. Home, clar, d'un company. Home, home, has no demanar permís. No? Demanar permís? Clar, vale, estàs enmig d'un examen... Perdona! No, estàs enmig d'un examen, sou dos així sentats, i dius, perdona, que et copio ara en un moment. No, copies, en tot cas, ja li diràs, escolta'm, que sàpigues que t'he copiat. No, li dius, és el teu compi que et faci sí, i et mogui, no? Així, jo havia fet una cosa, que és tornar 5 minuts abans de l'hora del pati i agafar la llibreta del costat, abans que ell entrés, copiar tot allò d'anglès, sobretot. Això és pitjor. Buig, i tornar-ho a deixar, això sí. Això no. És molt pitjor. No, la Judit ha fet... No, una cosa és que tu estiguis a l'examen, no? I en un cada moment d'apurar... Cada dia, sin faltar ni uno. Cada dia. No. Molt malament. En fi, a lo que és el portal, el 71% ha begut. I la resta, que és un 21%, no, 26%. Això està malament, eh? Però, vegades, les estadístiques... Tu sabràs, tu puntes. Un 71% sí que ha begut. Però hem anat al carrer i, com sempre, a vegades això que la gent, amb la gent no està gaire clar, veiem aviam què han dit. Hosti. Bueno, em vaig passar l'examen amb un company perquè no tenia ni idea de com es feia l'examen, perquè no havia anat a classes. Que he copiat bastants cops, eh? Sovint. El que hi ha això al cantó. Totes les assignatures intento copiar perquè no sóc un home d'estudiar. Però perquè no me'n recordava de la cosa que havia d'apuntar. El llatí no copio, però amb mates o alguna cosa així sí que copiaria. Amb algun examen sí que he copiat. Quan tens un dubte, el resols. I sobretot en matemàtiques tenia un company al costat que era un coco i no li deia, però em havia pillat més d'un cop. Seguim a adolescents.cat i parlem d'una cosa que ojalà haguéssim tingut quan fèiem això nosaltres, i és que a Escòcia crec que han decidit que els Simpson formin part de l'assignatura de filosofia. Que guai, creus bé. Has estat a Escòcia i és a la Universitat de Glasgow, i el curs es dirà Dow the Simpsons Introduce Philosophy, és a dir, el Dow, que és el crit de Homer, no? Doncs introducció a la filosofia, i es pretén ensenyar la visió filosòfica de Homer per reflexionar paral·lelament amb filòsofs importants com Sòcrates o Aristòtils. El primer curs es farà el gener d'aquest 2017, sí. Encara esteu a temps d'apuntar-vos, si voleu. I segons un dels professors, John Donaldson, s'oferirà una visió d'un dels productes culturals més grans del món modern. I és que, la veritat, tots nosaltres hem vist alguna vegada un capítol del Simpson.
Una de les assignatures, és a dir, un dels capítols, serà basat en l'episodi Bart el geni, on Bart copia en un examen, el que dèiem abans, sí, el Jo mai mai, i l'envien a una universitat per superdotats. I res, molta gent ha relacionat aquesta notícia amb que Matt Groening estudiés filosofia quan era més jove. Mm-hmm. Tu, Judit, la seva assignatura preferida era filosofia, potser? No. Una de les preferides era, sí? Sí, filosofia. Tant més de lletres que de números? Sí, jo vaig fer el batxillerat humanístic. Tot i que diuen, a mi meva mare, potser m'ho deia perquè callessin és a piano, em deia, és que la música té molt de mates, diu, i això t'anirà bé per mates. Tu no has comprat. Sí, no és cert. És cert, no? Sí, això? Sí, és cert. Que s'assembla. Doncs a mi em va anar bé ni el piano, ni les mates. Ni sí, el piano, per exemple, et fan treballar molt el cervell dret i esquerre, amb les mans i tal, vull dir que coordinació i tot plegat, treballes molt. Però és que la Sara no toca el piano perquè tocaria totes les tecles de cop aquests dies. Pobreta. Sí. Per cert, això m'ha fet pensar en la meva adolescència, ja fa uns 10 anys o així, era que tu, Esther, has repassat coses que fèiem en aquella època, la gent que érem jove. Doncs sí, algunes coses que feien els adolescents fa uns 10 anys, 8, 9, 10 anys. Segur que si teniu germans o alguna cosa així, segur que us sona. Una de les coses era agafar el mòbil d'un amic, per exemple, i canviar l'idioma. Com els mòbils gairebé no servien per res, doncs... Jugar a l'Snake. A l'Snake, trucar i missatges, clar. Li canviaves l'idioma i, bueno... A prendre p***. Això és veritat. Malparit. Sí, sí. No, és que m'estic recordant que a mi, el meu primer mòbil, me'l van canviar al xinès, i, sigui, oh, i és que no sabia solucionar-ho, i ho vaig portar a la botiga, i tampoc no ho van saber solucionar. El xino canvia, o sigui, molt, fatal. Què més es feia d'aquella època? Sí. En aquella època també els adolescents es feien selfies, però no es deien selfies, es deien autofoto, foto, sí, directament, i te les feies amb una totxo càmera així, supergrossa, sí, mòbil, al mirall... Totxo, sí, al mirall del lavabo o de l'habitació, tot una mica cutre, i ho penjaves al Fotolog. I molt important. Encara recuperen fotos i el lavabo està... El lavabo no s'ha perdut, encara fan moltes fotos al lavabo. Però miralls brut, vull dir, polim una mica. Polim una mica el dels miralls, perquè la tassa del vàter oberta, no sé. Tu, Judit, havies tingut Fotolog? Sí, sí, sí que l'havia tingut. I saps si encara existeix? No el buscarem, crec que no, perquè em sona que els van borrar, no? Algú? Crec que sí. Ah, estan tots tancats, ja? Ja no es pot recuperar. Sí, però vaig mirar l'última vegada i era com, ostres, aquells temps. Sort que van tancar, sí, sí. Fotolog. Tenim unes filosofades, jo. Sí. Què més passava d'aquella època? Una de les altres coses que passaven és que hi havia una moda una mica estranya de que les noies portaven tanga, normal fins aquí, mm-hmm, però l'ensenyaven. O sigui, portaven el taxà molt baix i el tanga per sobre. Sort. No sé si us agrada a vosaltres això. Sort que ha quedat enrere. No. És que... Bueno, Roger, a tu ja m'han dit que t'agradava bastant. Sí. Doncs, i tu, Adi, no sé amb qui parles i d'aquestes... Ah, no sé, o sigui, no em preocupa que parlis d'aquestes coses. Home, jo em preocupo. Jo tenia la teoria que moltes noies de la meva classe els hi queien més coses de les que els hi queien normalment per ajupir-se i ensenyar la T. Sí, la gravetat. En fi, i també parlant, ja que estem parlant de moda, també es portaven les celles superprimes. Ens recordeu abans que dèiem allò de la noia, sí, i tal? Mm-hmm. Doncs molt primes. Però el problema va ser que moltes adolescents es depilaven tant les celles que després allò no creixia i s'han quedat doncs, sense celles o amb una línia molt prima. Que se les pinten, no? Allò sí. Que... Sí, que veus gent allà amb el permanent, fotre's la línia de la com celles. Trist, no? Molt bé, Judit, gràcies per haver-nos acompanyat sí, avui. I vosaltres. Amb la broma no t'hem donat aigua. O sigui, és molt dur, això, sisplau. Bueno, ara n'hi dubtem. Estava en camí. Em portes la tassa, te la regalem. Sí, m'emparto. Vale. Gràcies, Judit. Que vagi bé. Gràcies. Adéu. Tin FM, sisplau, que entri l'Ernest Codina. Endavant. Però què passa, màquines, com esteu, família d'adolescents.cat? Ha anat bé fins ara? Sí. Molt. Doncs imagineu-vos a partir d'ara, el més bo sempre pel final. Molt bé, adolescents que ens esteu veient des de casa, anem a repassar el top 3 de Teen FM. Número 3 per Cold Water, de Justin Bieber, que fa uns dies va ser a Barcelona, també va passar per Madrid. Una cançó que està molt bé amb aquest ritmillo que ens acompanya i que ens convida a ballar. Número 2 també per una cançó bastant semblant, bastant similar, en aquest cas amb la col·laboració del productor DJ Snake. El tema es titula Let Me Love You. I el número 1 és per un altre canadenc. Lideren aquesta setmana el pòdium de Teen FM els canadencs. En aquest cas, el número 2 és per Shawn Mendes i la cançó Treat You Better. Boníssima, genial.
dolça, melòdica, com ens agraden, com ens agraden. I sabeu què m'agrada a mi, de veritat? La nova aplicació d'adolescents.cat. Nova actualització que ja està disponible també a les botigues dels vostres sistemes operatius de telèfons intel·ligents. Veiem l'anunci, un moment. Nova app d'adolescents.cat, ja disponible. Moltes gràcies a Ernest. Ens veiem la setmana que ve. A vosaltres, família. Adéu. Bé, teniu l'app ja actualitzada? Sí, l'estava mirant ara. I crec que tens fred. Sí, la veritat és que m'estic morint de fred. Una mica. Com és? Perquè sóc així, sóc un fredolica. Se'm posen les vermelles seguida. Tornem la setmana que ve. Gràcies per haver-nos seguit des de la vostra televisió de proximitat, o des de Movistar, al canal 159, o des del Facebook Live, o des de adolescents.cat. Estem a tot arreu. O des de l'Instagram Live, des de tot arreu. A tot arreu. Adéu. Ba-ba-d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 a